Bienvenidos al Reino de Salvador Dalí. El Festival de Màlaga, que comença aquest divendres, porta un bon grapat de novetats i estrenes. Una d'aquestes noves pel·lícules que es podran veure en aquest prestigiós festival cinematogràfic és Esperando a Dalí, una pel·lícula dirigida per David Pujol i que va ser rodada durant l'any 2021 a Cadaqués. Daniel Surreal, ¿verdad? ¡Señor Dalí! ¿Serás el nuevo chef? Del Surreal. Estoy pensando, muchacho, que estás metido en un lío muy gordo, ¿me equivoco? L'estrena es farà dins la secció Màlaga Premier, secció oficial fora de concurs de la 26a edició d'un dels festivals de cinema més importants de l'Estat. El públic podrà veure aquesta pel·lícula a partir del dia 5 de maig, que serà quan arribarà a les sales de cine de tot el país. Sonen més bé amb les traus. En el Mediterráneo, noio, hay belleza, gusto, tacto. Educado a la cocina francesa, está iniciando una revolución silenciosa. Un pasaporte para que venga Dalí a comer. ¡Esto! ¿Y por qué tienes tantos maniquís, Jules? Están esperando a Dalí. Disculpa, no ha venido.